Avui, ja ho hem vist, ens acompanya Lluís Salvador, que és diputat d'Esquerra per les Terres de l'Ebre, al Parlament de Catalunya també secretari general adjunt d'Esquerra. Molt bon dia de nou. Molt bon dia. Ja hem vist que el Tribunal Suprem desestima declarar abusiva aquesta clàusula del projecte Castor que garanteix una indemnització a l'empresa en cas de que finalment hagin de tancar la planta. Què li sembla? Bé, és una notícia que suma i fa encara més gran l'escàndol tècnic, econòmic, en tots els àmbits que estem visquent amb el tema del projecte Castor. La veritat és que és inconcebible que en una societat democràtica com l'actual pugui haver un ministre que doni una clàusula i una seguretat d'aquestes característiques a una empresa com ACS, en la que li acaba donant carta blanca per a fer el que li dona la gana, encara que facis un desastre, encara que provoqués tot un conjunt de 500 terratrèmols, encara que hi haguem fuites de gas, encara que hagués implementat un projecte d'una forma absolutament nefasta des de l'aspecte tècnic, t'indemnitzarem amb 1.700 milions d'euros. Sembla com surrealista, com si estem en un sistema econòmic on qui manen, un sistema econòmic, un sistema polític on qui mana és ACS damunt del govern de l'Estat. És inaudit i és increïble que l'Estat espanyol funcioni d'aquestes maneres i malauradament és una dinàmica de funcionament que no és només específica del projecte Castor, sinó que ho veiem encara avui en dia en licitacions d'AVEs, en licitacions d'aeroports, a lloc on no hi ha cap tipus de demanda, però les pròpies empreses constructores, la pressió de les constructores sobre el govern de l'Estat acaba provocant que es portin a terme infraestructures que no són necessàries i que d'alguna manera el que estan provocant és encara fer més complicada la situació econòmica que viu el conjunt del país i d'una forma molt clara fer que el futur s'hagin de mantenir infraestructures que no són rendibles econòmicament. No només han fet inversions que no tenen sentit, sinó que les haurem d'anar pagant o les hauran d'anar pagant, perquè esperem que els catalans puguem desprendre-nos del llast que significa l'estat espanyol ben prompte, s'hauran d'anar pagant perquè seran deficitàries i tot això ho hauran d'anar els ciutadans exercici rere exercici pagant els dèficits que provocaran aquestes infraestructures. Tornant al tema del Castor, Esquerra Republicana va seguir de molt a prop el procés de tramitació del projecte, fins i tot van portar-lo a Europa i el blindatge realment és immens, no? Sí, en el seu moment vam estar-hi molt implicats en el seguiment del projecte, com és conegut l'Ajuntament d'Alcanar, un alcalde d'Esquerra Republicana va tenir un paper molt d'oposició al projecte i també com a partit vam estar treballant d'una forma molt intensa en tots els fronts, presentant multitud d'iniciatives parlamentàries al Congrés de Diputats i també al Parlament Europeu de la mà del llavors eurodiputat Oriol Junqueras, i vam intentar trobar els punts febles de la tramitació del projecte i entenem que la tramitació del projecte no va seguir les directives comunitàries que regulen projectes d'aquesta dimensió. Tot i això, ens vam trobar en les portes tancades a la Unió Europea i amb una resposta sistemàticament negativa. Denunciàvem que es va tramitar el projecte de forma fraccionada, quan havien d'haver licitat i havien d'haver fet els estudis d'impacte ambiental de forma global i en aquest sentit la dimensió del projecte requeria d'estudis molt importants. Al fraccionar i al anar tramitant el projecte de forma fraccionada van aconseguir que la tramitació del projecte fos menys exigent en el que era el tràmit en si. Vam intentar des d'Europa buscar els punts febles, la veritat és que la Unió Europea no va ser sensible i jo crec que en aquests moments a Europa més d'un deu arrepentir-se de no haver-nos escoltat en el seu moment, a Esquerra Republicana o també a la plataforma del Sénia, que també va tenir un paper molt actiu. En tot cas, jo crec que en aquests moments no hi ha ningú ja que pugui plantejar-se que aquest projecte pugui continuar funcionant endavant. Els problemes de sismicitat induïda, de terratrèmols que s'han produït són ja molt importants. La informació que hem anat recopilant en aquestes últimes setmanes de que això de la sismicitat induïda no són només terratrèmols de 3 o de 4 de magnitud a l'escala Richter, sinó que hem recopilat informes
informació, estudis d'universitats que han detectat problemes i terratrèmols provocats per l'acció humana que han arribat al 5, al 6, al SAT, als Estats Units, a la Xina, a diversos llocs del món, i per tant és una situació de risc importantíssima. No estem parlant de microsismes, sinó que estem parlant de que en altres àmbits del món s'han produït sismes molt importants. I per altra banda, la informació que apareix esta setmana de possibles fuites de gas, evidentment ja estem davant d'una situació d'un risc importantíssim. Per tant, esperem i estic convençut que aquest projecte avui ja tothom ha de tenir clar que no pot tornar a funcionar, i en tot cas, malauradament, estem en aquest debat de qui ha de pagar els plats trencats, i el que defensem des d'Esquerra Republicana és que els plats trencats no els pot pagar la ciutadania. El projecte preveia, o l'Estat, i l'acord entre el ministre socialista Sebastián i ACS plantejava que els ciutadans durant 20 anys pagaríem aquests 1.700 milions en un recàrrec damunt de les tarifes energètiques. Això no es pot acceptar, no es pot assumir. En tot cas, se li ha d'exigir al govern de l'Estat, a l'actual govern de l'Estat, que exigisca responsabilitats. El ministre que en el seu moment va atorgar la concessió ha de donar responsabilitats, li han d'exigir responsabilitats, i si s'ha de judicialitzar aquesta concessió s'ha de judicialitzar, i en tot cas el que hem d'aconseguir és que això ho acabi assumint ACS, que en definitiva és qui ha fet una mala execució del projecte. Per tant, el projecte Castor no ha de tornar a funcionar, s'ha de desmantellar també? L'ideal és que s'acabi desmantellant, però en tot cas aquesta serà una guerra que ja arribarà. De moment, la primera guerra és que no torni a funcionar, la segona és que els costos, aquests 1.700 milions d'euros, no els paguem els ciutadans, i a partir d'aquí, si aconseguim que es desmantelli, molt millor. La posició de partida és que es desmantelli. Ara bé, em sembla que primer hem d'aconseguir el primer pas, després el segon, i ja arribarem al tercer. Què li està semblant la gestió del govern espanyol en aquesta crisi, la gestió del govern de l'Estat? Bé, el govern de l'Estat, en aquests moments, el ministre Soria està mantenint una actitud que transmet una sensació de defensa dels interessos de l'Estat. Tot i això, aquella concessió que dona el ministre socialista fa 3 anys, cal recordar que a finals del 2012, ja en el govern del Partit Popular, ja estant el ministre Soria com al seu càrrec, se fa una modificació de l'ordre que regula el finançament dels dipòsits soterrats de gas, i en aquesta modificació d'una ordre que era del 2006 i que el Soria modifica el 2012, consolida este pagament, aquesta indemnització per part de l'Estat en cas que s'hagin de tancar els dipòsits soterrats. Per tant, allò que el Sebastián fa el 2008-2009, Soria ho blinda el 2012. Per tant, al final s'acaba transpuant una mena d'acord entre aquells partits que tradicionalment governen a l'estat espanyol, les grans constructores, aquesta mena de pacte que tot queda en família, que d'alguna manera van blindant-se mútuament i tot queda a casa. Per tant, les responsabilitats polítiques s'haurien de demanar no només a l'anterior govern del PSOE, sinó també dins de l'actual govern del Partit Popular? Crec que el govern actual ha blindat el que va fer el PSOE, però hem de ser francs, això comença en una mala gestió del Joan Clos quan era ministre d'Indústria l'any 2007, traient a licitar un projecte que ho recordo perfectament el 2 d'agost del 2007, en només 20 dies d'exposició pública, que vam haver de córrer en ple mes d'agost per a poder presentar al·legacions, i finalment vam acabar presentant-ne dins del termini, però són d'aquelles actituds que ja veus que la voluntat és de tramitar-ho de nit i a les fosques. 2 d'agost, 20 dies d'exposició pública, qualsevol projecte d'una entitat molt, molt, molt menor t'acaben donant fins a 2 mesos d'exposició pública per a poder presentar al·legacions. Per tant, voluntat de fer-ho de nit i a les fosques, ja per part del ministre Joan Clos, posteriorment rellevat pel Sebastián, i el Sebastián encara va fer la pilota més grossa i el problema més gros, blindant la concessió en uns termes absolutament inaudits, i en tot cas em sembla que la responsabilitat correspon d'una forma molt clara a l'últim govern del Zapatero. És cert que posteriorment el govern del Partit Popular blinda i continua en la mateixa dinàmica, però també s'ha de reconèixer que el Soria va ser molt
molt crític amb el projecte, perquè el projecte no només se tramita de nit i a les fosques, no només és un projecte que s'ha executat malament, sinó que a més no és necessari. I el Soria ho va reconèixer pocs dies després d'entrar com a ministre. En aquests moments, el 50% de la capacitat d'emmagatzemament de gas natural a l'estat espanyol està buida. I quan la meitat dels dipòsits estan buits, incrementar la capacitat en un 30% és absurd. Gastar-se 1.700 milions d'euros per a tirar endavant un projecte que no és necessari, ni avui ni ho serà d'aquí 10 anys, perquè les perspectives de creixement no ens portaran a haver d'utilitzar aquests magatzems soterrats ni en 10 ni en 20 anys. Per tant, és un projecte que, a més, és que és innecessari, que no fa falta per a la societat actual. Per tant, tot plegat acabes tenint aquella sensació que es porten a terme projectes perquè les grans constructores puguen continuar funcionant i puguen continuar ampliant els seus beneficis. Catalunya hauria pogut fer més per evitar la instal·lació del projecte de Castor a Vinaròs, perquè la plataforma en defensa del Sénia s'ha sentit molt sola, només amb el suport de l'Ajuntament d'Alcanar. En el seu moment vam batallar tot el que vam poder, però també ja he vist en perspectiva, suposo que ens entendrem fàcil si diem que el ministre Clos, socialista català, el govern de Catalunya compartíem govern amb Montilla, socialista català, que d'alguna manera compartien una visió sobre el projecte Castor i que dins del govern català, per tant, ens trobàvem amb un PSC que suposo que recordareu fins i tot l'exalcalde de Tortosa, en Joan Sabater, demanant que el Castor se fes a Catalunya Sud, o l'alcaldessa d'Ulldecona demanant que es fes a Ulldecona. Per tant, en aquell moment, des d'Esquerra Republicana i també des d'Iniciativa vam fer molta força per a oposar-nos a aquest projecte. Finalment en vam sortir, vam aconseguir que la posició del govern català fos negativa respecte al projecte, però amb moltíssimes dificultats, com us podeu imaginar, tenint el Montilla, que havia sigut ministre d'Indústria, que també havia participat en la cocció d'aquest projecte, perquè aquest projecte ve de l'any 2000, ja hi ha licitacions fetes a l'any 2000, per tant és un projecte que ve de lluny. Per tant, el context era complicat, quan ets un partit que no ets majoritari dins del govern, les coses sempre són molt més complicades. Però en tot cas jo crec que ens va costar moltíssim, però finalment ens vam sortir i vam aconseguir, i l'evidència i el resultat és clar. Castor no va fer absolutament res dins del Principat. Tot ho va fer-ho a la part sud del Sénia, absolutament tot. I en el seu moment se plantejava vindre a treballar al port de la Ràpita, se plantejava de posar alguna cosa dins de Catalunya i va acabar posant-ho tot a la part sud del Sénia perquè des de Catalunya li exigíem més transparència, més claretat, més informació, érem reacis a la tramitació del projecte i per tant en el seu moment tot i la complicada situació interna a un govern català que tenia complicitat amb el govern espanyol, crec que vam saber i vam ser prou valents per defensar els interessos del territori. I ara el govern de la Generalitat està actuant amb prou fermesa per exigir tota la informació tant al Ministeri d'Indústria com a l'empresa Escal? El govern català va estar una setmana que li va costar reaccionar després dels primers sismes i la veritat és que amb l'amic i company alcalde d'Alcanar, que ha estat sempre al front de guerra en contra del projecte Castor des de l'any 2007, trucades d'amistat, se'm lamentava una mica que el govern català no reaccionava. Va reaccionar una setmana tard, però quan va reaccionar s'ha posat les piles, també a nivell parlamentari tots els grups polítics hem estat pressionant també el govern i em sembla que el govern en aquests moments està fent allò que bonament pot. Ara bé, el govern de l'Estat en aquests moments i sempre ha estat insensible al dolor i des de Catalunya podem fer molta pressió, però això és un projecte d'estricta competència de l'Estat i segur que no ens faran gaire cas i la falta de respecte institucional que ha manifestat el govern de l'Estat durant tots aquests últims anys i especialment durant les últimes setmanes respecte als ajuntaments catalans i respecte al govern de Catalunya és absoluta. I en tot cas, jo em sembla que en aquests moments el sentit comú, l'evidència de la situació portarà a que el propi govern de l'Estat haurà de prendre la decisió de tancar la barraqueta, tancar el projecte i intentar batallar legalment el fet que aquests 1.700 milions d'euros no
no els acabi d'assumir l'Estat i que els acabi assumint qui ha fet les coses malament, que en definitiva és ACS. Aquesta crisi dels terratrèmols i la polèmica del Castor ha amagat una altra polèmica que haguéssim pogut tindre al territori, que és a partir de la presentació de l'esborrany de pressupostos generals de l'Estat per al 2014, amb una inversió molt minsa per a les Terres de l'Ebre, Esquerra va denunciar aquests pressupostos i va dir que eren un altre motiu per demanar la sortida del Partit Popular de les institucions de les Terres de l'Ebre, consells comarcals com Baix Ebre, Montsià, Terra Alta. Insisteixen que cal aïllar el Partit Popular de les institucions de les Terres de l'Ebre? Aquest és un tema que no acabem d'entendre, l'actitud de Convergència i Unió a les Terres de l'Ebre en un moment d'una confrontació tan dura entre Catalunya i l'Estat, entre Catalunya i el Partit Popular, on el Partit Popular té una actitud visceral en contra del que està fent el govern català, que aquí a les Terres de l'Ebre hi ha una convivència i que es compartisquen tots els espais de poder entre Convergència i Unió i el Partit Popular, sembla més propi d'una altra època. Sembla que a Catalunya Convergència i Unió ha evolucionat, ha passat de l'autonomisme a l'independentisme, ha canviat de soci, ha abandonat el Partit Popular i ha tirat mà d'Esquerra Republicana, i aquí a les Terres de l'Ebre sembla que no hagi arribat la modernitat. Sembla que la distància fa que aquí continuen estant encara 2 o 3 anys enrere, quan el Convergència i Unió governava amb el Partit Popular, en un marc de l'autonomisme, en un marc de mirar de millorar el sistema de finançament, i sembla que aquest canvi de pantalla aquí no s'ha produït, estan ancorats una mica al passat. Esperem que, encara que sigui tard, que finalment la modernitat i el progrés acabi arribant també al nostre territori i algú es replantegi de com Convergència pot estar governant a tots els consells comarcals de les Terres de l'Ebre, l'Ajuntament de Gandesa i unes quantes institucions més agafats de la mà del Partit Popular. Però, en tot cas, també feia referència als pressupostos de l'Estat, que d'alguna manera també hem manifestat que no són novetat. En aquestes terres, malauradament, no portem uns pressupostos de l'Estat en blanc, sinó que portem ja 10 anys de pressupostos de l'Estat en blanc. Estem sent el forat negre de les inversions de l'Estat des de fa moltes i moltes dècades. No és un problema del PP, és un problema de l'Estat, perquè en l'època de Zapatero estàvem igual. En alguna ocasió aconseguíem que pressupostessin partides significatives, però després no s'executaven. Acabaven un cert grau de frustració, que fèiem grans esforços presentant esmenes als pressupostos de l'Estat, no n'aprovaven alguna, i després d'aprovar-se passaven 12 mesos i al final d'any no s'executaven. Les variants de Corbera, les variants de Gandesa, l'A7, són projectes que no comencen el 2014. El 2000 ja n'estàvem parlant i continuem estant exactament igual, sense haver-se fet ni el més mínim pas endavant. Per tant, no és un problema del 2014, no és un problema del Partit Popular, és un problema de Madrid, que continua funcionant des d'una perspectiva provincial, que qui confecciona els pressupostos són les capitals de província i les capitals de província acaben desplegant inversions al seu entorn de proximitat. És una mica el mateix que ens passava quan aquí no teníem delegacions territorials de la Generalitat, que les decisions se prenien a Tarragona i les inversions se feien a Tarragona, i aquí no ens arribaven. Al moment que aquí disposem d'administració pròpia, tenim algú que ens defensa a les cadires on se discuteixen o a les taules on se discuteixen les inversions, i per tant hem fet una millora substancial. Ara no hi ha inversions ni aquí ni enlloc, perquè no hi ha un duro cap banda, però en el seu moment se va aconseguir fer un pas endavant. Però el govern de l'Estat continua funcionant a base dels seus models provincials, i Tarragona, Déu-n'hi-do les inversions que continuem fent, i aquí no ens arriben, però no és enguany, ja és un problema endèmic des de fa moltes dècades. I la inversió més important continua sent la descontaminació del pantà de Flix, que també és pagar entre tots una cosa que ha fet malament una empresa. Que va començar el 2004, que ja portem 9 anys, que el 80% se financia des d'Europa, per tant és una comptabilitat falsa, perquè no són diners que posi l'Estat, sinó són diners que venen d'Europa, arriben a l'Estat i l'Estat els inverteix, que després de 9 anys encara estem en les obres a mig en fer, que continuen tenint un risc dins el riu que ens podríem estudiar, que el dia que hi haurà una riuada important tornarem a
a patir i tornarà a haver arrossegament de fangs, i en aquest sentit estem corrent i mantenint uns riscos que haurien ja d'estar solucionats. Sembla que hi ha una mobilitat que allí hi ha 800.000 tonelades de residus des de mercuri, fosfats, residus radioactius, els continuem tenint dins del riu i portem 9 anys i encara el govern de l'Estat ha estat incapaç de solucionar el problema. I aquí han passat governs del PSOE, governs del PP, i les coses s'eternitzen com malauradament totes les inversions que fa l'Estat de Catalunya acaben eternitzant-se i tardant anys i panys, i em sembla que és una obra prou cabdal, prou important, com per a que ja hauria d'haver estat acabada fa temps. Ara són les 11:02 del matí, farem ara una pausa per a la publicitat, però tornem de seguida per continuar parlant amb Lluís Salvador i també per veure les portades de la premsa del dia. Fins ara mateix. Bon dia de nou, primera columna, Canal 21 Ebre. Reprenem el programa que començàvem a les 10:30 del matí i que vostès també poden veure en redifusió a partir de la 1 del migdia i també a les 4 de la tarda. Avui estem parlant, estem conversant amb Lluís Salvador, que és diputat d'Esquerra per les Terres de l'Ebre. Li vull preguntar si, abans hem parlat d'aquests pactes entre Convergència i Unió i el Partit Popular a les institucions a les Terres de l'Ebre, si en algun moment el trencament d'aquests pactes ha estat una condició, perquè no només els pactes que hi ha aquí, sinó arreu del país, per a que Esquerra pogués entrar al govern d'Artur Mas. No, Esquerra només ha posat una condició, el senyor Artur Mas només li hem posat una condició, que és que el 2014 hem de portar a terme una consulta. Entenem que és un tema d'absoluta transcendència per al futur del nostre país. A més, és l'única via que ens queda per a poder sortir d'un estat que ens asfixia econòmicament i que ens condemna a una situació d'absoluta intransigència i de manca de futur, i és l'única condició que li hem posat al senyor Artur Mas per a donar i aguantar este govern. Som plenament conscients que per a poder fer una cosa tan difícil com la que ens plantegem, que és organitzar una consulta que es porta al país a la seva independència, que ha d'haver un govern que estigui sòlid, i este govern necessita de suports parlamentaris que li garantisquen l'aprovació dels pressupostos, que li garantisquen la governabilitat, perquè si això no es produís és impossible que poguéssim fer passos endavant com els que nosaltres pretenem. Ara bé, els temes en qui pacta Convergència i Unió a l'administració local és un tema que entenem que és un problema seu, i en aquest sentit ja són prou grandets per saber si han d'anar agafats de la mà del Partit Popular en aquests moments. Alguna explicació hi haurà, jo no la sé veure, però en tot cas és un tema que suposo que la ciutadania algun dia ja els ho demanarà explicacions. Si abans de final d'any hi ha data i pregunta per a la consulta, Esquerra entraria al govern i es podrien aprovar els pressupostos? Esquerra, el nostre objectiu és portar el país a la independència, proclamar la República Catalana i entrar a la ONU i que ens donin un carnet que posi Catalunya nou estat del món. Aquest és el nostre objectiu. Per aconseguir el nostre objectiu farem el que calgui. I el que calgui ara es diu aprovar uns pressupostos per al 2014. I el que calgui, si en el seu moment convé per a poder portar el país a la independència, que Esquerra Republicana entri al govern, Esquerra Republicana entrarà al govern. No ens quedarem fora mirant com els altres estan fent la feina. Si és necessari, si entenem que som més útils per al procés dins del govern, entrarem. Entrarem quan tinguem data, quan tinguem pregunta, una pregunta en una resposta sí o no. Aquí no podem ni fer innovacions, ni invents, ni frivolitats. Tots els referèndums que s'han fet al llarg de la història, que se n'han fet molts per la independència d'un país, tots han sigut en preguntes clares, sí o no. I així ha sigut al Quebec en 2 ocasions, i així serà a Escòcia, i així ha sigut a Lituània, a Letònia, a Estònia, a Txèquia, a tants i tants de països que s'han portat a terme consultes d'aquestes característiques. Per tant, resposta clara, resposta sí o no. Quan tinguem el procés definit, quan tinguem el procés pactat, quan internament entre Convergència i Esquerra Republicana tinguéssim tot el procés clar i tancat i barrat, Esquerra Republicana estarà en disposició d'entrar al govern, però no per a gestionar el dia a dia,
sinó per a fer un govern de transició nacional, per a fer un govern que tingui com a principal objectiu preparar el país per a la seva independència. Malauradament encara queda molta feina a fer. Hem de preparar la hisenda pròpia, s'ha de preparar l'administració de la seguretat social perquè les coses el dia després puguen continuar funcionant. Hem de ser capaços de garantir que la SEAT continuarà podent exportar el 80% dels vehicles que produeix i per a poder exportar ha d'autoritzar un tren que avui gestiona Renfe, un port que avui gestiona l'estat espanyol. Per tant, tot això ho hem de preparar perquè el dia després tot continua funcionant, perquè la llum continua funcionant. Per tant, entenem que cal una major implicació, un major abocament per part del govern de Catalunya a preparar aquesta transició nacional. No fem una consulta per a perdre, hi ha una majoria social amplíssima, per tant, fem una consulta per a guanyar i el que no podem fer el dia després és trobar-nos en una situació d'indefinició. Per tant, Esquerra Republicana, sí com bé, i si és necessari, entrarem al govern per a fer la transició nacional i per a portar i preparar el país per a afrontar el futur i afrontar que les coses continuen funcionant el dia després de la nostra independència. Veiem ara les portades de la premsa del dia, podrem seguir parlant d'aquests i d'altres temes. Comencem per la portada del diari Ebre, que avui publica en portada el tema que hem comentat abans també amb el nostre convidat, que l'Estat haurà de pagar 1.700 milions d'euros si decideix tancar el Castor. El Tribunal Suprem ha tombat la demanda del Ministeri d'Indústria que pretenia anul·lar per abusiva una clàusula de la concessió del projecte que fixa les compensacions si es desmantellés el magatzem de gas natural, el Castor. Indignació al territori pel tancament d'oficines de Catalunya Banc, en alguns pobles és l'única entitat bancària que existeix. Balfegó, a l'Ametlla de Mar, vol elevar les captures de tonyina roja davant de la recuperació de l'espècie i unes declaracions de Duran que ja estan començant a generar una certa polèmica. Duran diu que si hi ha plebiscitàries, Convergència i Unió podria trencar-se. El líder d'Unió manté, per tant, el seu pols amb Convergència Democràtica. Com veu el nostre convidat d'avui, Lluís Salvador, aquestes declaracions, aquestes paraules de Duran? No és la primera advertència que fa esta setmana, també a principi de setmana li va dir a Rajoy que si no fa res es trobaria amb una declaració unilateral d'independència del Parlament. Ara diu això, que si hi ha plebiscitàries, Convergència i Unió es trencarà. D'entrada ho veiem amb moltíssima preocupació. Malauradament, l'aritmètica parlamentària fa que els 12 diputats d'Unió en aquests moments són imprescindibles perquè el procés pugui tirar endavant i, per tant, hem de ser capaços de convèncer a Unió Democràtica de que continuï al costat del procés, de que continuï donant suport al procés i, per tant, en aquest sentit, necessitem, encara que sembli un contrasentit, que ho digui un dirigent d'Esquerra Republicana, necessitem al senyor Duran i Lleida i necessitem els diputats d'Unió i necessitem que el bloc del sí, el bloc que apostem per la democràcia, sigui el més sòlid, el més ampli possible. Per tant, no podem percebre aquestes discrepàncies com un element secundari, tot el contrari. Necessitem resoldre'ls i necessitem convèncer no només a Unió, sinó també a Iniciativa, necessitem convèncer també a molts dels diputats del PSC que estem convençuts que es troben en aquests moments en una alta incomoditat en la direcció actual del partit i sobretot en l'estratègia del PSOE. Per tant, hem de ser capaços de sumar, d'allargar la mà, de sumar una amplíssima majoria de diputats i de diputades al Parlament de Catalunya que donem suport al procés. Per tant, en aquest sentit, molta preocupació i moltes ganes de reconduir la situació i fer-los-ho fàcil de que la gent d'Unió Democràtica hi puguen formar part d'aquesta majoria social que necessitem per a poder impulsar un procés tan complicat com el que estem fent. Precisament aquestes declaracions també les podem trobar a la portada d'este divendres de La Vanguardia. Duran no descarta la ruptura de Convergència i Unió si els plans són insostenibles. El líder d'Unió afirma que només es poden reclamar deutes a l'Estat per import de 759 milions. Mas planta Santa Maria, Soraya Sáenz de Santa Maria, per diferències sobre el protocol, és el titular gran d'avui. A La Vanguardia, el president entén que ell havia de clausurar els premis de Foment com a autoritat màxima. La Moncloa sosté que, en absència de Rajoy, el tancament el fa la presidenta en funcions. Déu-n'hi-do també quina polèmica, potser també innecessària, que s'ha generat amb aquesta situació d'ahir als premis de Foment.
amb aquest problema de protocol? Es poden llegir com a problemes de protocol, però també són l'evidència d'una tensió molt important entre el govern de l'Estat i el govern de la Generalitat. En definitiva, quan el president Mas diu de no anar-hi, no ho diu tant per la seva, ell com a persona, sinó per la institució que representa. I en definitiva el president Mas representa el govern català, i que hi hagi un menysteniment protocolari cap al govern català no és un tema secundari. Per tant, en aquest sentit, això és una mostra, una evidència d'esta mala relació i d'esta situació cada vegada més complicada i més insostenible entre les dues administracions. Veiem a la portada del Punt avui, Desunió Europea, titula este rotatiu. Convergència es queda sola en l'intent de fer una llista unitària pel dret a decidir en les eleccions europees. Unió, Iniciativa i la CUP ho rebutgen i Esquerra prioritza centrar-se en la celebració de la consulta també durant l'any vinent. Convergència volia fer aquesta llista unitària per a poder optar a les eleccions europees de l'any que ve. Sembla que s'ha quedat sola en aquesta proposta. Sí, des d'Esquerra Republicana ja fa molts de mesos que havíem plantejat de poder fer una candidatura unitària de tots els partits catalans que estem a favor de tirar endavant la consulta, i aquí era molt important poder configurar una majoria dels 5 partits que necessitem per tirar endavant la consulta. I en aquests moments entenem que si finalment hi ha 3 partits que es despengen d'esta proposta, no té cap sentit de tirar endavant un projecte d'aquestes característiques. O és unitari de veritat, o hi som els 5, o tirar endavant un projecte on només 2 de 5 no és bo per al país, genera divisions amb el bloc dels 5 partits que en aquests moments no ens podem permetre, i que necessitem que hi hagi una màxima cohesió entre totes les formacions polítiques que estem al costat de la consulta. I per tant, el 25 de maig de l'any que ve cadascú haurem d'afrontar el procés electoral de les europees des de les coalicions que tradicionalment hem vingut configurant. Artur Mas planta a Santa Maria, l'Estat relegava el president en un acte organitzat per Foment. Si es fan uns jocs serà el 2026, sembla que Barcelona també ha renunciat a organitzar els Jocs d'hivern o a presentar candidatura per a organitzar els Jocs d'hivern. Mas planta Soralla és també el titular gran de portada del periòdico. Creix la tensió entre els dos governs. El president no assisteix a un acte de Foment perquè el protocol li impedia clausurar-lo. La vicepresidenta evita la polèmica i crida a la unitat davant dels empresaris catalans. És el discurs que va fer ahir Soralla, va demanar treball conjunt per a sortir de la crisi, va tornar a fer el discurs de Junts millor. Nous esforços per reduir el dèficit. Les autonomies hauran d'ajustar 8.000 milions d'euros en 2 anys. La Generalitat augmenta les taxes per obtenir 55 milions. Els Estats Units veu ferida la seva credibilitat internacional. Obama admet que la crisi del sostre del deute ha encoratjat els enemics. És l'altre tema destacat a la portada del periòdico. Veiem també la primera plana del diari Ara. La sindicatura amplia el rastreig a l'entramat de Ciutadans. L'ens fiscalitzador requereix informació sobre Egara Civitas. L'oficina antifrau no renuncia a investigar Tribuna Cívica. Rivera, que ahir va presentar el seu Movimiento Ciudadano amb el que pretenen fer el salt a Madrid. Un fenomen curiós el de Ciutadans i com està agafant espai electoral tant al PSC com al Partit Popular. Com es veu això des de la resta de partits? La veritat és que respon segurament a una certa polarització de l'espai electoral, on hi ha una part de la nostra ciutadania que encara es troba molt vinculada amb l'estat espanyol, amb l'unionisme, amb el que seria el no davant d'una consulta, i en aquests moments Ciutadans és el partit que segurament està fent un discurs més dur, més clar i més contundent,
i al mig hi ha un partit socialista que no acaba de decidir-se de si està pel no o si està per una abstenció, i davant dels dubtes del Partit Socialista una part del seu electorat està marxant cap a Ciutadans, i també una part molt important de l'electorat del Partit Popular també està marxant a Ciutadans, segurament per altres motius. El Partit Popular en aquests moments té una caiguda important al conjunt de l'Estat com a conseqüència de la mala gestió a nivell del govern de l'Estat, dels casos de corrupció generalitzats a l'entorn de Bárcenas i de tot el que està aflorant, i per tant davant d'una certa descomposició, corrupció institucionalitzada i sistemàtica dins del Partit Popular, una part del seu electorat està tendint cap a buscar altres alternatives que puguen ser UPyD o Ciutadans, altres partits de dretes que puguen generar una certa alternativa. De totes maneres, és un moviment que des del Parlament ho veiem amb preocupació. L'actitud de Ciutadans és molt agressiva contra Catalunya, és molt visceral, fins i tot barroera en les formes, unes formes molt pròpies del Parlament espanyol que aquí a Catalunya no havíem tingut mai i que en aquests moments estan generant una distorsió al funcionament de la política catalana. És lícit i és legítim que cadascú utilitzi les formes que cregui més oportunes, però a Catalunya sempre havíem tingut una altra manera de fer, una manera més respectuosa, més correcta, i les formes de Ciutadans són de l'insult sistemàtic, de l'agressió sistemàtica, i d'alguna manera generen un estat de crispació contínua que entenem que no és bona per al país. Mas planta Santa Maria és l'altre titular destacat a la portada del diari Ara. Generalitat i Estat van xocar i pel protocol el president Mas va anul·lar la seva assistència a un acte de foment del treball perquè el posaven com a segona autoritat rere Sáenz de Santa Maria. Veiem també les portades de la premsa electrònica, de la premsa digital. Comencem per marfanta.com. El nou Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre farà I+D contra la mosca negra i els mosquits. Ortega recorda Carrasco i Formiguera i homenatja a les víctimes dels bombardejos de la Guerra Civil a Tortosa. La vicepresidenta del govern es troba ahir i avui a les Terres de l'Ebre. Ahir es va reunir amb els alcaldes i consells comarcals del Montsià. Avui també presideix el Consell d'Alcaldes al Baix Ebre per presentar-los també la nova reforma de l'administració local a Catalunya. Es parla molt de reduir competències als consells comarcals, fins i tot aquesta nova reforma planteja la divisió de Catalunya en vegueries, però ningú torna a parlar de la vegueria de les Terres de l'Ebre, que era una de les seues màximes aspiracions quan estava de delegat del govern. Què queda del tema de la vegueria de l'Ebre? Què queda? Jo crec que hem posat la vegueria de l'Ebre com un element indiscutible de cara a futur. Fa 10 anys, quan algú feia una divisió administrativa potencial de Catalunya, ho feia a partir de 4 províncies. Tota la pressió, tota la reivindicació que en el seu moment provoquem des de l'Ebre fa que avui a l'imaginari polític i de la ciutadania, ja que l'Ebre algun dia tindrà la seva representació i el seu reconeixement. Des de la sentència del Constitucional del 2010 va estroncar la possibilitat de poder tirar endavant la vegueria de l'Ebre sense la iniciativa del govern de l'Estat. Per entendre-nos, la sentència diu que qui pot crear la vegueria no és el govern català, sinó que és el govern espanyol. Evidentment, esperar que el govern espanyol creï la vegueria de l'Ebre és tan possible com que aquest got comença a volar. Per tant, és un tema que és absolutament impossible, ni amb el PSOE ni amb el PP. Madrid mai impulsarà la vegueria de l'Ebre i, per tant, el que hem de fer i el que estem treballant és que quan construïm el nou país, quan construïm aquesta futura república catalana, quan escrivim la futura Constitució del nostre país, ja l'escrivim en una divisió administrativa on surti ja l'Ebre des del minut zero, des del segon zero, i per tant tinguéssim un reconeixement explícit en tots els sentits d'igual a igual en el Camp de Tarragona o en la resta de províncies. Malauradament, en aquests moments, el més normal i el més racional és dedicar els esforços a fer la consulta, a aconseguir la independència del nostre país, i després ja farem allò que malauradament l'estat espanyol ens ha prohibit que poguéssim fer. Veiem també que diu VilaWeb
que es pregunta què passaria si intervinguessin o dissolguessin la Generalitat. Creix el debat sobre les reaccions a una possible intervenció directa de l'autonomia per part del govern espanyol. Mentrestant, el Financial Times avisa que s'acaba la paciència dels catalans. A les notícies diuen que hi ha una campanya per vendre la independència a la festa dels súpers i declaracions del director de Método 3 que diu que a Camacho no se la creuen ni en el seu propi partit. Naciodigital.cat diu que Puig reclama estructures d'estat i Soraya insisteix en el Juntos. I al singulardigital.cat, un greu incident protocolari de foment del treball amb la Generalitat. Veiem també ràpidament les portades que s'editen dels diaris que s'editen a Madrid. El País: el gobierno impone otros 17.500 millones de ajuste ante el déficit. Convergencia y Unió asumen el riesgo de fractura por la deriva sobiranista. Al diari El Mundo, la notícia més destacada des del punt de vista de Catalunya és que Mas planta a Santa María al sentirse relegado en el protocolo i també una notícia interessant que avui avança al Mundo es que el exministro Pimentel admite ser padre del hijo de Sánchez Camacho, de la presidenta del PP de Cataluña, tras una demanda de paternidad convenida entre ambos 7 años después. Déu-n'hi-do. Diari ABC: Artur Mas planta a la vicepresidenta porque él quería clausurar el acto. A la parte inferior de la portada, el votante catalán del PSOE tiene la sensación de que no estamos allí. Son declaraciones de Vara, del líder del PSOE a Extremadura. Desacato de Mas, a la portada de La Razón: planta a los empresarios catalanes para no estar por debajo de la vicepresidenta en el protocolo. Bé, fins aquí el repàs de la premsa, també fins aquí el programa d'avui. Gràcies, Lluís Salvador, per estar avui en directe al plató del Canal 21 i fins una altra. Moltes gràcies a vosaltres.